De Santiago de Compostela, que de València, Mestalla ha acollit la visita del quart classificat de la Lliga. Precisament la plaça que el València li ha arrebatat al Compostela després del partit d'esta vesprada. Una autèntica exhibició de futbol dels homes de Luis Aragonés. El València que repetia la mateixa alineació que va derrotar la setmana passada a l'Atleti de Bilbao. El marcador final, 5-2, se ho diu absolutament tot, encara que ja ha hagut ocasions sobrades per a aconseguir un resultat d'autèntic escàndol. Un altre dels al·licients serà la presència de Falagán, l'exporter de l'Hèrcules, que va passar pel València encara que no va tindre una sola oportunitat. Ara triomfa en el Compostela a pesar dels 5 gols encaixats al Mestalla. Així el col·legiat canari Rodríguez Martel, que no sabem qui li ha regalat el carnet d'àrbitre de primera, però per descomptat demostra no estar capacitat per a xiular en esta categoria. Un Compostela que ha eixit pressionant al València en la seva defensa i només començar força esta falta de Jorge Otero a Nacho. És la primera oportunitat del partit. José Ramón llança i Zubizarreta ha de rebutjar apuradament a córner. El Compostela havia eixit molt fort, però el València, al minut 6 en la primera aproximació, aconseguís obrir el marcador. La pilota arriba a Fernando, este deixa per a Mijatović i el montenegrí fa l'1-0. No podien començar les coses millor per als homes de Luis Aragonés, amb un gol als 6 minuts. Els homes del Compostela han reclamat fora de joc de Mijatović, però observen en la repetició com el montenegrí està en situació correcta. Gálvez és l'home que està en fora de joc posicional, però no intervé en la jugada. En acabant, l'àrbitre ha aplicat un criteri diferent en accions molt paregudes, com veurem a continuació. De moment podem recrear-se amb el primer gol de Peti Mijatović. Així el servici de Fernando, el control del montenegrí i com bat el porter en la seva eixida desesperada. Amb un gol matiner el València pareixia tindre-ho tot a favor per a jugar al contraatac. Esta jugada que conduïx és curta i envia l'espai lliure on Gálvez no pot arribar. L'eixida de Falagán ho evita. Però el Compostela ha venut cara a la derrota. Les complicacions han arribat al minut 10. Després d'esta pilota que es perd fora de banda i en el posterior llançament, José Ramón empata el partit. L'exjugador del Deportivo de la Coruña, ara en les files del Compostela, potser ha sorprès una despistada defensa valencianista, que no estava atenta en este llançament des de la banda. De tota manera, no es pot llevar mèrit al llançament de José Ramón, que cola el baló molt ajustat per l'únic lloc on pràcticament podia entrar. El partit estava en taules al minut 10 de la primera part, quan arriba esta combinació entre Mijatović i Fernando. El jugador del València cau en la frontal, però l'àrbitre no assenyala absolutament res. I tot seguit, esta oportunitat per a Ogen, salvada per Zubizarreta. En estos moments, el partit es jugava de poder a poder. Així, Eranya ha vist la primera targeta groga per una falta a Sietes. Esta que ara veu en repetida. I atenció al minut 21, perquè l'àrbitre s'enganya en assenyalar este fora de joc a Fernando. Quan el jugador del València envia la pilota a gol, l'acció ja estava anul·lada. Així tenen l'acció repetida com Fernando està en situació correcta. Novament és Gálvez qui està en fora de joc posicional però no intervé en la jugada. En tres tocs el València passa el valor de la seva àrea a la del Compostela i a més creant clar perill de gol. El servici de Massinho per a Mijatović i la centrada per a Gálvez que no arriba per un pèl. El València començava a funcionar, era un preludi de l'espectacle futbolístic que hem vist en la segona part. Al minut 23, Otero s'endú la targeta groga per esta entrada a Ogen. És la quinta acumulada i, per tant, no podrà jugar la setmana que ve. Entre Gálvez i Mijatović han portat de cap la defensa del Compos. Així el montenegrí tampoc ha arribat per molt poquet a un clar valor de gol. L'assistència de Gálvez, com Mijatović, no arriba per qüestió de centímetres. Al minut 26, paren atenció, arriba el 2-1. Fernando trau per a Gálvez
i Falagán comet penal sobre Mijatovic. Una falta claríssima que Rodríguez Martel no ha tingut cap dubte a assenyalar. És targeta groga per al porter del Compos, perquè la pilota no anava en direcció a gol. Així tenen l'acció repetida i la veuran més voltes, no hi ha discussió. El baló passa, Falagán arriba tard i comet penal sobre el Montenegrí. Una volta més, el penal que ha encarrilat el partit a favor del València. Mijatovic transforma el 2-1. Era el minut 27. Un partit que fins a aquest moment estava molt equilibrat s'ha posat clarament a favor del València a partir d'aquest moment. El llançament del Montenegrí a la dreta de Falagán. En una jugada immediatament posterior, Mijatovic s'ha lesionat i ha hagut de ser retirat en llitera, encara que ha pogut acabar el primer temps, ja no ha eixit a l'inici de la segona part. La lluita constant de Gálvez ha estat a punt de significar el tercer gol del València en este primer temps, però Fernando no ha sabut aprofitar la situació. Així tenen com Mijatovic li lleva la pilota al seu marcador i Fernando que llança en cama esquerra. Ben col·locat, Falagán ha atrapat la pilota. Del possible 3-1 hem passat al possible 2-2. Su bizarreta li ha llevat la pilota dels peus a Ogen, que s'havia quedat absolutament a soles. Això passava al minut 37 de la primera part. L'esplèndida intervenció de Subizarreta ha evitat que el València se n'anara al descans amb el marcador empatat. Gálvez i Mijatovic no acaben de lluir esta acció de contraatac al minut 39. I al 41, un nou error de l'àrbitre Rodríguez Martel en assenyalar fora de joc a Fernando. Observaran en la repetició com al fons de les imatges hi ha un jugador del València efectivament en fora de joc posicional, però Fernando, qui és qui intervé en la jugada pel centre, està en situació legal. D'esta manera ha finalitzat el primer temps, València 2, Compostela 1. L'espectacle quedava per a la segona part. 5, Compostela 2. Viola ha entrat per Mijatovic en el segon temps. El brasiler s'ha estrenat com a golejador en el València. Però abans contemplem la primera oportunitat, que és per als homes del Compostela. La centrada és de Villena i l'home que no arriba és Soquen. Observen l'acció repetida, potser en un excés de confiança. Subizarreta pensava que aquesta pilota anava clarament fora. I tot seguit, la primera intervenció del brasiler. Mendieta toca des del segon pal i Viola absolutament a soles envia fora. No hi ha dubte que Viola és un home que treballa solament amb la cama esquerra. Potser per això, així no ha pogut rematar en millor situació el baló. L'acció repetida. El toc de Mendieta i Viola com amb la cama esquerra controla i llança desviat. Viola ha errat en la primera ocasió però no en la segona. Atenció, perquè este és el primer gol que fa el brasiler com a valencianista. I l'ha celebrat llançant-se a la piscina. Ha quedat molt clar que tot el món al Mestalla tenia ganes de que Viola s'estrenara com a golejador. I això ha passat al minut 8 de la segona part. Besos per a tots i així les repeticions del gol. Erra Villena i Viola controla i marca. El brasiler mira el porter i la col·loca al lloc on no podia arribar. D'esta manera s'ha trencat el gafe que semblava pesar sobre el fitxatge més car en la història del València. L'ocasió mereixia la pena ser celebrada. Rodríguez Martel torna a enganyar-se en la mateixa jugada de sempre. Viola està en situació correcta. L'home que estava en fora de joc posicional era Gálvez, que tampoc no intervenia en la jugada. En esta repetició es pot apreciar clarament com hi ha un defensor per darrere de Viola.
Minut 13. Massinho envia cap a la banda. Viola aconsegueix controlar, avança uns metres i fa esta centrada cap arrere que Fernando no pot aprofitar. Fernando esta vesprada no ha estat afortunat de cara al gol. Així tenen l'acció repetida, on Viola veu perfectament que Fernando estava arrere absolutament desmarcat. El tir del migcampista del València acaba en córner. Novament, la jugada de Viola, el remat de Fernando. I atenció perquè després del llançament del córner es produeix aquest embolic en l'àrea del Compos i el remat d'esquenes de Camarasa. Un valor que s'ha perdut alt per molt poquet quan ja Falagán estava batut. Així tenen la jugada repetida. La pilota rifa en l'aire i Camarasa està a punt d'aconseguir el premi. Haguera significat el 4-1 i la tranquil·litat abans d'hora, perquè el Compostela no havia dit l'última paraula. Al minut 14, Ogen no arriba a este servici de Christensen. Després es llança a la piscina. Així tenen l'acció repetida, la deixada de Christensen i com Ogen es deixa caure davant Patxi Ferreira. I al minut 16, José Ramón trau esta falta i Christensen fa el 3-2. Després que el València desaprofitara clares ocasions per a sentenciar el partit, el Compostela tornava a tindre esperances de traure alguna cosa positiva del Mestalla. Després del llançament de la falta per part de José Ramón, Bellido remata des del segon pal. Suizarreta pot parar el primer tir, però ja no el remat en boca de canó de Christensen. L'esperança dels gallecs ha durat exactament 3 minuts, fins que al 18, Gálvez es fa esta magnífica jugada personal i anota el 4-2. Gálvez, un davanter que no vol perdre protagonisme en este València. És el quart gol que anota en esta lliga. Avui, el de la tranquil·litat. A partir d'aquest moment sí que podem dir que el partit estava clar per al València. L'acció repetida. Gálvez controla amb el cap, arriba fins a l'àrea, dribla Falagán i marca porta buida. El mallorquí supera l'entrada de Mauro i després l'oposició de Falagán. Acte seguit, Luis Aragonés ha manat traure el cartell amb el número 22. Amb l'eixida de Pollatos, l'entrenador del València ja pretenia assegurar el partit. El públic se ho passava en gran. Però mentre a la grada es feia l'ona mexicana, Ogen disposava d'esta oportunitat. Atenció a esta jugada al minut 35 perquè deia naix el quint i últim gol del partit. Pollatos llança per a Fernando, que pot controlar i forçar el córner. Enviat per Passí. Al llançament, el mateix jugador fa en pròpia porta el 5-2. Una acció de fortuna que ha permès al València obtindre un ampli marcador, guanyar per 3 gols de diferència. Així tenen l'acció repetida, el llançament del córner, toca José Ignacio i com Passí, en intentar evitar que el baló arribara a Viola, acaba enganyant el seu porter. Era el minut 36, però encara hi ha hagut pasta per a més. Subizarreta juga amb Ferreira, Ferreira per a Mendieta. I Viola, que està a punt d'aconseguir el segon gol en el seu compte particular. Nacho ha tret la pilota de la ratlla. En este cas no ha tingut fortuna el davanter brasiler, que així deixa rere a Passí i amb alguns problemes supera l'eixida de Falagán. Però la pilota ja anava molt fluixa i ha donat temps perquè Nacho arribara i aconseguira rebutjar. Així tenen l'acció repetida. Ja Viola arribava molt forçat. L'última ocasió del partit ha sigut per al Compos. El remat d'Ogen se n'ha anat al pal. Suizarreta ja estava absolutament batut. Així tenen l'acció repetida.
i el moment en el qual Rodríguez Martel ha assenyalat el final del partit. Tota una exhibició de futbol el que s'ha vist al Mestalla i un autèntic festival de gols. El València ha superat els dos partits consecutius a casa i ja és quart en la classificació. Al final, València 5, Compostela 2.